Què tal, com estan? Benvinguts al Pros i Contres. Gràcies per seguir-nos una setmana més a la vostra televisió de proximitat. Avui anirem al metge. Ho dic d'una altra manera. El metge ens visitarà. Com passava allò als anys 50, que el metge anava a domicili, doncs avui hem convidat el president del Col·legi de Metges de Girona per fer-li moltes preguntes. Per exemple, per què falten metges? La professió de metge no està de moda? Per què cada vegada hi ha més metges que són estrangers? És necessari el copagament? Cal que tots els que anem cada dia al metge aportem alguna cosa per visitar-nos? Són preguntes que moltes vegades ens fem, que no sempre troben resposta i que avui les traslladarem al doctor Vilaplana. Però abans ens preguntarem quina és la tendència del mercat laboral. Els canvis socials són constants i la crisi econòmica també ens ha posat una mica tots a to amb la necessitat de que hi hagi aquest canvi en el mercat laboral, que alguns el segueixen i d'altres no. Però aquestes diferències a vegades provoquen algunes discrepàncies. També les analitzarem i ho farem amb Jordi Serrano, que és expert en tendències del mercat laboral. Comencem. Jordi Serrano, què tal, com estàs? Hola, Albert. Gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres. Just a la primera pàgina del teu blog m'ha sorprès, perquè he vist una fotografia que és veritat que la tenim tots a la retina, però que feia molt temps que no la veia, que és aquesta cara els telespectadors veuen a pantalla, és la famosa instantània Lunch Top of a Skyscraper, feta durant la construcció de l'RCA a Nova York, al Rockefeller Center, no? Però, com podem veure, hi ha només una part de la fotografia, que és l'original de la que es va fer el 1932, l'altre hi ha robots. Exacte. Ens ho pots explicar, això? D'entrada té gràcia perquè la va adaptar la meva filla de 15 anys, no? Que li vaig dir, fes-me un dibuix amb robots i treballadors, i va escollir aquesta imatge, no? Aquesta és una de les tendències més clares en el món laboral actualment. Estem sotmesos a una espècie de canvi climàtic en el món laboral, i aquesta, l'arribada, diguem-ne, dels robots, que a vegades no són uns robots tan clars, no? No són els robots de Star Wars, no? Sinó l'automatització en general, és una de les coses que més està impactant. El que impacta és la imatge, perquè el primer que penses és dir, fins ara necessitem humans per fer les coses, el dia de demà fa una por terrible pensar que ens substituiran els robots, no? Clar, o sigui, durant tota la història, diguem-ne, l'automatització ha estat eliminant feines, no? Si pensem en la història en general, durant la majoria de la història de la humanitat, la feina era treballar al camp. Avui en dia, jo que sé, en un país com Anglaterra, que el tinc al cap, hi ha un 1% de la gent que es dedica a l'agricultura. I en canvi, som capaços de produir més que mai. No? Gràcies a què? Gràcies a la tecnologia, no? des dels tractors a l'enginyeria genètica. Doncs això, que ha passat sempre, però que ha passat a un ritme que ens ha permès adaptar-nos, avui en dia passa molt més de pressa. I a més de passar molt més de pressa, les màquines no només estan substituint feines físiques, que això ja ens hi havíem vingut, sinó que estem competint amb màquines intel·ligents, que són capaces de fer feines que fa 5 anys, fa 10 anys, ens semblaven increïbles. I tots som substituïbles per les màquines? Vostè s'imagina d'aquí pocs anys que en lloc d'una persona física li faci l'entrevista un robot? Bueno, podríem arribar, no? Però... Diu vulgui que no, però... Espero que no, espero, segur que és molt més divertit amb tu. Hi ha molt soroll amb això. Les últimes tendències i estudis més seriosos, bàsicament el que venen a dir és no hi ha cap professió 100% automatitzable. El que fa l'Albert, no el puc automatitzar, no et puc treure i posar un robot i ja està. El que sí que puguem fer és trencar la teva feina en moltes tasques petites, i una part d'aquestes tasques són automatitzables, cada vegada més. L'altra part, que són aquestes feines més de creativitat, aquestes coses més humanes,
doncs encara no les podem automatitzar, no? Encara que la veritat és que va molt de pressa. Segurament que entre aquesta imatge de la persona treballadora que dèiem en aquesta fotografia del Rockefeller amb els robots, hi ha una paraula que últimament la sentim molt, que és productivitat, no? És a dir, la persona humana necessita un descans. Aquests eren uns treballadors que necessitaven parar un moment, reposar, no? per tornar a agafar forces. El robot segurament no li cal parar, més enllà d'engreçar-lo una mica o carregar-li les bateries, però en tot cas té una capacitat de productivitat molt més elevada. Exacte. Ens perdem molt amb aquesta paraula, Jordi? Clar, la productivitat i l'eficiència, no? La capacitat de fer més feina amb menys recursos. Amb això les màquines són insuperables, no? La màquina està pensada per ser productiva. De totes maneres, avui en dia el debat, també per sort, no està només amb la productivitat, sinó està amb la capacitat d'adaptació, l'agilitat, la innovació. I aquí, avui per avui, els humans podem aportar molt més que en la part de productivitat estricta, no? Hem de fer peces repetitives, no? Ser productiu vol dir treballar més ràpid? Ser productiu vol dir fer més resultats amb menys recursos, siguin hores o siguin diners, no? Sí que és cert que el que està passant és que avui en dia, diguem, és més eficient invertir un euro en un robot, no?, que un euro en un humà per fer una feina que el robot és capaç de fer, no? I això va cada vegada més. He llegit que tu això ho relaciones amb un canvi climàtic, sí, no?, de l'entorn laboral. Sí, jo parlo una mica del canvi climàtic, però no ho dic jo, és si vas a l'Organització Internacional del Treball, que depèn de la ONU, ells tenen tota una línia de treball sobre aquest concepte del futur del treball, no? I fan coses com en el canvi climàtic del temps, no? Hi ha diverses forces, no? Hem parlat una mica de l'automatització, ja fa molts anys que estem amb la deslocalització de feines, o sigui, enviar feines a altres països, que això també el que està passant és vam començar enviant productes físics, ara enviem coses digitals que viatgen molt més de pressa i molt més ràpid, i a més aquells països als que els enviàvem la feina, ara ells, a la seva vegada, ho estan enviant a països cada cop més pobres, i tens tota l'Àfrica creixent, o sigui que, diguem, la tormenta de la deslocalització seguirà en una línia, no? Després tens l'automatització, que n'hem parlat una mica, i la tercera tormenta, que per mi és important i no se'n parla tant, és el que es diu tot aquest tema del treball derivat de el que es diu l'economia col·laborativa, no? Els casos típics són aquests d'Uber o aquests que van repartint menjar en bicicleta, etcètera. No? Això és una revolució tan gran com l'automatització. Ara anirem a aquesta sacsejada del món laboral amb Uber, no, Airbnb i tots aquests models, però ara que feia referència al fet de deslocalitzar la feina, també ens trobem que amb aquesta deslocalització els països que són pobres i que produeixen amb una mà d'obra molt més barata segueixen sent més pobres i empobreixen molt més. És a dir, que allà on donem feina, on hi generem feina, no vol dir que les condicions siguin més bones. De fet, el que està passant és que, diguem, el món s'està reequilibrant. O sigui, és veritat que moltíssima gent està sortint de la pobresa en aquests països, no? A Xina, la classe mitja, ara no vull dir quants milions eren, però era una animalada, no? El món en general va millor en moltes coses. El que passa... O sigui, no és tot tan fosc com ens ho pinten? No, o sigui, si voleu, podem parlar de moltes coses que van bé, eh? Però el món s'està reequilibrant. El que passa és que nosaltres estem en el plat que està baixant, però tu te'n vas avui en dia a Xina o te'n vas a la Índia i la gent és hiperoptimista amb els temes de la feina. De fet, no els hi preocupa l'atur. No? És veritat que són països molt polaritzats, no? I tens una classe mitja i tens una gent en la pobresa... Molt alta, i una classe molt baixa, molt baixa. I gent amb la pobresa més absoluta i passant-ho fatal, etcètera. No? I de fet, a la ONU també el que li preocupa en el món del treball és el que es diu el treball esclau, no? La gent que treballa en unes condicions molt dures, no? Però això no és el que tenim aquí. No? Aquí el que ens està passant és que estem competint contra aquest món que també està pujant.
i en molts casos la competència ens la creiem nosaltres mateixos. Posàvem l'exemple d'Airbnb o d'Uber, no? És a dir, nosaltres coneixem el taxi de tota la vida, que el cridem, que hi ha una persona que es compra un vehicle, paga una llicència, fa de taxista, ara resulta que no. Ara resulta que hi ha algú que crea una empresa sense treballadors, perquè no hi ha treballadors, sinó que hi ha persones que s'hi adhereixen a una plataforma i que tu hi treballes, no? O sigui, l'utilitzes. I això provoca una sacsejada enorme amb aquells que fan la feina de tota la vida, que és el taxi de tota la vida. Sí, això té moltes derivades, no? És un altre impacte de la tecnologia, potser no tan visible com el robot, no? Però que queda com més amagat. És l'arribada de les plataformes de serveis, no? Hi ha una verdadera explosió, o sigui, n'hi ha de tot, no? Jo les vaig col·leccionant, no? I hi ha plataforma per repartir menjar, hi ha plataforma per cangurs per nens, reparacions domèstiques, hi ha una que es diu TaskRabbit, que és de reparacions domèstiques, que l'acaba de comprar IKEA, curiosament, no? Llavors, IKEA et ven els mobles i TaskRabbit te la regla. Curiosament no, IKEA, que ha vist el negoci molt clar, no? Hem vist. Llavors, de fet, la més rara que vaig trobar és una que es diu Confessor Go, que pots confessar-te també a través d'una plataforma, no? Entres en una eina i tal. Llavors, el que té en comú tot això és que tot això són empreses, no? que tenen molt poc personal, que és el que administra la plataforma, gent de tecnologia, gent programadors, informàtics, gent de màrqueting, relativament petits, i després tenen mils i mils de gent que presta els serveis sense tenir relació laboral. Seria el que aquí en diem els autònoms, no? Però que tampoc acaba de ser l'autònom que coneixíem. No? És algú que, com tu has dit, es baixa una aplicació i diu, pues, mira, avui no? repartiré menjar a domicili durant una temporada. No? Llavors, això, el gran canvi és el passar d'un model en què els nostres diners, diguem-ne, venien del salari, a un model basat en els ingressos variats que tindràs de moltes maneres, no? Que tindràs amb aquest tipus de plataformes. Clar, això és una mica complicat d'entendre, no? Perquè tenim una administració que intenta administrar i que, per tant, té uns lligams, ara posava molt cas dels taxistes, no? Per posar només un exemple de tota aquesta situació, no? Doncs que crea unes normes, que és que una persona ha de comprar una llicència per poder exercir de taxista, no? Però, per l'altra banda, resulta que ens emergeix un nou model de negoci que impacta contra la normativa vigent, que no està previst i que, per tant, això genera unes discrepàncies jurídiques molt importants i que costa molt d'adaptar-se, no? I que la primera reacció és anem-hi en contra, denunciem-los i expulsem-los. No, és com tanquem... És a dir, sí, la pregunta és... Posar portes al camp. Exacte. No? Ens tanquem les portes o és que els altres haurien d'entendre que tot això s'està diversificant? Sí, hi ha dues velocitats de canvi. Hi ha el canvi tecnològic, que avui en dia va a velocitat exponencial. Les màquines, diguem-ne, doblen el seu rendiment de manera molt, molt de pressa, i després hi ha el canvi dels models de la societat, el canvi de les lleis, el canvi que podem tolerar les persones, que va amb un ritme molt més tranquil, molt més lineal. Llavors aquestes dues línies s'han creuat, no? Els canvis de la tecnologia van molt més de pressa. Llavors crec que posar portes al camp és molt difícil, perquè la tendència és imparable, però tampoc vol dir que hàgim d'acceptar com a bo tot el que ens permet la tecnologia. Però aquí on està la balança? L'equilibri on el trobem? Clar, llavors, l'equilibri el decidirem entre tots, no? Jo sempre dic que el futur del treball ara mateix l'estem fent. Estem vivint un moment apassionant en aquest sentit, no? Els nostres fills se'n recordaran del que estem fent ara. Per exemple, la llei, no? La llei, amb el tema aquest del treball aquest en plataformes, doncs durant un temps ha estat que no s'entrava una mica d'on venien les pilotes, diguem-ne, no? I ara ha començat a sentenciar, no? I ha sentenciat contra alguna plataforma, obligant-los a regularitzar algunes coses, o els sindicats, que també estaven una mica a per uves, no? Doncs ara, per exemple, hi ha un portal que es diu torrespuestasindicalya.com, que és d'UGT, o sigui que és un sindicat tradicional i que està dirigit a defensar, diguem-ne, els drets d'aquest tipus de treballadors. Dels nous treballadors. Dels nous treballadors, no? Llavors, aquests canvis, no?, més de la societat, van infinitament més lents que els canvis
de la tecnologia. I tota la societat està preparada per adaptar-se a aquests nous canvis? En absolut, no ho estem. No? Per tant, estem creant una altra vegada grans desigualtats. Bueno, clar, aquest és un de les grans pors que hi ha. No? Tots aquests canvis estan polaritzant moltíssim el món del treball. Tu avui en dia hi ha gent buscadíssima, no? Tota aquesta gent d'altres tecnologies, etc., que potser estan utilitzant plataformes també per treballar, potser des de qualsevol part del món, donant serveis d'alta tecnologia, i després tens una altra part de la societat que no està en aquest món, que té un problema de formació, que està fent una feina repetitiva que pot ser substituïda per una màquina. I de fet, la por és que aquesta segona part és més gran que la primera. No? No sé si moltes vegades som capaços d'entendre com ha canviat tot això de la feina, no? Mirava un vídeo que crec que el té penjat també al seu blog, on en recorda com era la interpretació del món laboral fa unes dècades, no? Sobretot allò, la típica imatge americana, no?, de la persona de negocis que s'aixeca al matí de casa, que se'n va a treballar, que hi ha la mestressa a casa, o sigui, la dona fa les tasques de la llar, que té un horari molt concret, sap l'horari d'entrada, l'hora de sortida, que treballa molt per poder gaudir de la vida, no?, per tenir un oci, per comprar-se una casa, per comprar-se la caseta a la platja, etc etc. Tot això ho hem d'esborrar i tornar-ho a refer de nou? És a dir, els treballs ja no seran establerts com els tenim establerts, els horaris ja no són horaris, la feina ja no es queda només a la feina, sinó que també ens l'emportem a casa. A mi m'agrada una frase que diu predir és molt difícil, sobretot si és del futur, no? O sigui, hem de ser cautelosos, no? Però sembla ser que hem tingut durant una època, que això no ha sigut durant la majoria de la història, eh? La majoria de la història, la gent, escolta, s'havia de buscar les garrofes, no tenia una empresa amb un horari i tal. Havien els artesans, no?, que treballaven. Això és la majoria de la història, no? Llavors, a través de la revolució industrial, etc., doncs hem tingut un model durant bastant temps i de certa bonança econòmica que ha permès això, diguem-ne, que gent amb treballs mitjans tingués una vida, mitjana alta, no? La classe mèdia, el creixement de la classe mèdia i el sueño americano i això. Sembla que anem a un model molt més polaritzat, on tu tens un tipus de gent superpreparada, superflexible, pel món digital, que viatja, que parla idiomes, etc. I tens un altre tipus de gent que fa una feina que les màquines poden automatitzar. Llavors, diguem-ne, la línia del mig s'està buidant. S'està buidant. De fet, si veiem els salaris... És bo que s'estigui buidant d'aquesta manera? No. Bueno, té un problema que és la tensió que crea la societat, no? Clar, tu ara mateix teníem una vida molt previsible, no? Jo sempre explico la feina semblava una autopista. És tu estudies no sé quina carrera o el que sigui, i escolta, si ets periodista, no? Entres en un diari, fas de periodista júnior, no sé què, cap de redacció, tal, i et jubiles i boli de plata. No? Aquesta era la vida laboral. Avui en dia, la vida laboral és una muntanya russa. És tu entres de periodista, però llavors els diaris ja no es venen, llavors ara... Sí, vindria a ser més o menys això. Ara faig blogger, ara faig youtuber, ara no sé què, ara me'n vaig a l'atur, ara treballo en una plataforma repartint bicicleta, no? El problema avui en dia no és tenir una feina, sinó tenir empleabilitat, no? En castellà diuen l'empleo, i la empleabilitat, no? Que és diferent. Aquí és l'ocupació i l'ocupabilitat. Clar, però em fa la sensació que relacionem la felicitat... Clar. Amb el primer cas, clar. No amb el segon. No, la felicitat i la identitat. No? No, perquè diem, si ens emportem la feina a casa, no som feliços, clar. Perquè la feina s'ha de fer a la feina. Bueno. O sigui, partim d'una foto com de dos mons separats, no? La feina... I a més, tenim la identitat a la nostra professió. No? Tu ets periodista, aquell és metge, i el món laboral que anem és molt més dinàmic. És avui ets periodista, i demà estàs fent no sé què, no? Anem a un món on cal estar aprenent, o sigui, aprendre és part de la feina, i hem d'estar aprenent constantment, que per això també és veritat que l'educació no ens està... Podríem parlar una estoneta d'educació. I tothom
pot treballar d'allò que li agrada? Sent positius. Les noves tecnologies permeten avui en dia coses increïbles. Permeten que si tu ets un traductor de català, que abans només vius aquí a Olot i només podies treballar pels amics d'Olot, doncs avui en dia pots estar treballant per una empresa de tot el món. No? Avui en dia una persona individual pot competir amb empreses amb mínims recursos. Mai ha sigut tan fàcil com avui emprendre. Avui en dia uns xavals amb un garatge et munten una aplicació, es poden fer milionaris. Abans havies de tenir una gran inversió i muntar fàbriques, etc. No? Hi ha unes oportunitats al·lucinants, però hi ha uns reptes també importants. I s'han de saber trobar. Va ser coautor del llibre, juntament amb Santi García, que feia una afirmació. Era com sobreviure en el futur del treball. Sí. No, has trobat la resposta? El van fer el 2013, no? I a més l'editorial va dir, hòstia, heu de posar un nom allò que vengui, no? Va dir, en castellà era l'ocaso de l'empleo, sí, no? Sí, exacte. I ens el posaven allà amb el Niño Becerra i tal. Sí. Allà el que veníem a explicar una mica tot això, i bueno, i han passat 5 anys, o sigui que hem vist que tot allò ja s'ha quedat curt, o sigui, s'ha accelerat molt, molt més. Llavors dèiem, anem a aquest perfil de persona que ha d'estar aprenent constantment, no? Que ha de tenir, el que en els recursos humans hi ha una sèrie de competències que són molt específiques, no? La primera és la capacitat de tenir curiositat, d'estar aprenent. Si tu estàs a la mateixa feina i fas sempre el mateix i no estàs aprenent res i no... Malament. De fet, es parla del que es diu el perfil T, o sigui, de tenir un perfil de persona que té una mica visió de moltes coses, no? Saps de periodisme, però és que també saps d'economia, és que també saps de no sé què tal, i a lo millor amb una, tens el pal de la T, amb una ets bo, ets especialment bo, no? Però tens una visió de tot, perquè quan aquesta una ja no et serveix, pots obrir-te a una altra, no? Tens que tenir una capacitat també de creativitat, d'innovació, no? Això no ho poden fer les màquines. Les habilitats personals, no? Avui en dia es parla de l'experiència del client. Tot això és relació humana i és el que avui en dia les empreses necessiten, no troben, i les màquines encara no sembla que no poden fer, no? Encara que la cosa va molt de pressa. Déu-n'hi-do, avui hem tocat algunes petites tecles i a partir d'aquí sona tot el piano, Aquí podríem estar molta estona, podríem posar amb l'educació i això seria un altre món. Sí, això ho deixem per l'altre. Jo crec que ha estat bé que ens deixis allò, una mica el gust aquell de preocupar-nos d'algunes coses, no? I donar les gràcies també als companys de Dinàmic que avui t'han convidat a Olot per fer una conferència i abans t'hem robat una mica de temps. Perfecte. Perquè ens el puguis dedicar. Gràcies i molta sort. Gràcies. Que vagi molt bé. Fem una pausa a la tornada. Parlem d'una altra professió, ja que estàvem en el món de les professions, hem convidat el president del Col·legi de Metges de Girona, Josep Vilaplana, perquè ens parli del futur, ja que parlàvem del món laboral, del futur d'aquesta professió, que de moment sembla que té unes certes preocupacions, com per exemple que molts dels metges actuals que tenim en aquest moment, a prop de 300, es jubilaran des d'ara fins l'any 2023, i sembla que el relleu està complicat. El món dels metges no és fàcil. En parlem d'aquí un minut, fins ara.